Des de fa 130 anys, Gràcia té un oratori que destaca per la seva integració amb la vida cultural del barri. Es tracta de l'oratori de Sant Felip Neri, ubicat al número 8 del carrer del Sol. Sempre ha estat un lloc obert per als graciencs, no només en l'àmbit religiós. Una de les primeres coses que van fer cap als anys 80 va ser col·laborar amb la Festa Major de Gràcia, programant a l'oratori les nits al claustre. Després s'han anat obrint altres coses, com el Festival Artístic Nunov de la companyia Nun Art, actuacions de corals o recitals de poesia. Recordo, per exemple, el Pau Riba i el Casases, que aquí van fer un recital d'aquells del seu estil, que fins i tot em feia gràcia perquè, clar, el claustre estava ple de gent i algú em va dir: Ferran, no et sap greu que aquests, amb aquestes coses que diuen aquí, això... Dic, home, dic, mira, dic, tant de bo l'església se m'omplís com omplen ells. Sant Felip Neri també ofereix sales per fer reunions o conferències, on es van fer precisament els assaigs de l'obra del rellotger de Gràcia, o la colla de Sant Medir dels Patufets i té la seva seu. Fundat el 1883 i obert al públic el 1885, el centre religiós també ha estat testimoni de la història de la vila. Va viure la setmana tràgica en què va ser cremada i durant la Guerra Civil van cremar-ne bona part de mobiliari i va ser convertida en caserna militar. La setmana tràgica van cremar l'església primera del tot, només va quedar pràcticament el rosetó i una mica la façana, i l'església gran va quedar molt malmesa. Tant és així que el famós article de l'església cremada de Maragall era aquesta.